Què vols? No penses seure? T'agraeixo que hagis vingut. No tinc gaire temps, No vols prendre res? No. Digues el que haguis de dir i per avall. Mira, volia que sabessis que és veritat tot allò que li vaig comentar a la meva filla, que només eres un passatemps i tot plegat. I per això em fas venir? Llavors ho creia de debò. Més ben dit, m'ho volia creure. Ho feia tot molt més fàcil. Però no és això el que sento. Ah, no? No. Quan em vas dir que volies que ens deixessin de veure, em vaig enfonsar. Em vaig sentir tan sola. Ja et vaig perdre una vegada i no hi vull tornar a passar. Tu i jo som molt diferents. De fet, no tenim res en comú. I potser això és precisament el que m'atrau de tu, que no tens res a veure amb el meu món. Quan estem junts, soc tan feliç. Estic il·lusionada, contenta, desconnecto de la feina i de tot. A mi em passa igual. Quan érem joves tot va ser tan intens que suposo que em pensava que si ens tornàvem a embolicar acabaria patint com una burra. L'altre dia em vas dir que no volies passar-ho malament i et vaig entendre, perquè jo tampoc no ho vull. I per això volies convèncer que només sóc una distracció, oi? Sí, però la realitat és que t'he trobat molt a faltar. No deixo de pensar en tu, Jota. M'he donat que pateixo més quan estem separats. M'he equivocat. Em volia allunyar de tu per protegir-me i encara ha estat pitjor. Jo ho entendré si no em pots perdonar. Però ara tenim l'oportunitat de recuperar el que ens vam perdre. Que continuem sentint això l'un per l'altre després de tants anys. És un regal. I no el podem desaprofitar. Quanta gent coneixes que tingui aquesta segona oportunitat? Tenim una cosa única, tu i jo. Exacte. I hem estat a punt d'engegar-ho tot a rodar per culpa de la meva covardia. Tornem-ho a intentar. Sisplau. I si ens equivoquem? Això que sentim no pot ser un error. Trobaves a faltar, punyetera? Molt. Escolta, ja que ho estem aclarint tot, et puc demanar un favor? El que tu vulguis, reina. De vegades fas uns comentaris que Déu-n'hi-do. No et podries tallar una miqueta? Ni que fos davant de la meva filla? Què passa, que te n'avergonyeixes, o què? No, no és això. Jo tampoc no sóc perfecta, tinc 1000 defectes. El que passa és que tens unes idees bastant carques, Jota, les coses com siguin. La meva relació amb la Griselda s'aguanta amb pinces i no vull que això nostre m'allunyi d'ella. Bé, jo sóc com sóc i no sé si en aquestes alçades podré canviar. Però ho intentaré. Ja saps que per tu faria qualsevol cosa. Jota. Hola. Ostres, m'alegro d'haver-te trobat. És que fa molts dies que estic pensant en tu. I per què? Doncs per això de la teva relació amb la meva mare, que jo sé que no m'he comportat precisament de la millor manera possible. I, a veure, per començar, no m'hi hagués hagut de ficar.
En això estem d'acord. Exacte. Sí, evidentment la meva mare ha de decidir sobre la seva vida i jo no sóc ningú per opinar sobre les seves relacions. A més és increïble, perquè m'he estat queixant que ella feia això tota la vida i ara... El que et vull dir és que sóc conscient que he sigut molt arrogant, Jota. O sigui, saps què passa? Que és que jo no entenia gaire bé la vostra relació, saps? Llavors, doncs, no sé, vaig sentir-me amb el dret de compartir amb tu una informació que ella m'havia donat amb confiança, saps? I ara em diràs que ho vas fer pel meu bé. Vaig pensar que t'agradaria saber-ho, no sé. No, vaig fer fatal. I per això li he demanat disculpes. Disculpes acceptades, guapa. Gràcies. De res. Una cosa, ja que hi som, puc demanar-te un favor? Demanes moltes coses, tu, eh? Sí, però és que és important. És que ho veuràs. Des de que ho heu deixat, que la meva mare està molt... La veig molt trista, sincerament. M'he donat compte que em sembla que t'estima de debò, també. I jo pensava que potser podries replantejar-te el fet de tenir una relació amb ella. No cal que demanis res. Ja ho sé que el que vaig dir que ella havia dit... No cal que demanis res, perquè la Lola i jo tornem a estar junts. Com? Des de quan? Sí, des d'aquest matí. Demà mateix anem a Santa Marta i ens quedarem a dormir allà. Ah, i tu has aguantat que jo et fotés tot aquest discurs quan ja havíeu tornat? Una lliçó d'humilitat no li va malament a ningú, eh? És increïble. Sí, i no t'emprenyis, però no només ho dic per tu, ho dic per mi mateix. La Lola m'ha fet veure que està molt desagradable amb alguns comentaris. I ja que tu t'has disculpat, jo també vull fer-ho. Reconec que he estat poc respectuós tant en tu com la teva parella. I ho sento, em sap greu. Ostres, això t'honora, Jota. Sí, saps què passa? Que jo no conec aquest món vostre. L'ignoro completament. I ni sé com foteu un polvo, vull dir... I això que he dit pel·lícules porno, eh? Jota, ja està, deixem-ho aquí. No, ara no ens posarem a parlar de la vida sexual. No fotis que t'has tornat a ofendre. No. La meva mare està encantada amb tu i això és el que compta, no? Doncs ja està. És que me n'haig d'anar pitant. Adéu. Que vagi bé. Em dius que et dec? Sí, a 1,40 €. Ara torno. Molt bé. Mama. He vingut a tornar-li aquell llibre a la Tilda. Ah, i què tal? T'ha agradat? Sí, és força interessant. Aquí el tens. Gràcies. De res. Mama, que em sap molt greu que estiguem malament tu i jo. A mi també. Però pel que fa a mi ja no ho estem. Gens ni mica. Gràcies, perquè sóc conscient que vaig ficar la pota fins al fons amb el Jota. No t'amoïnis, ja està tot oblidat. Què tal pel taller? Ah, estupendament. No dono l'abast. Llavors que ara et costarà, no?, trobar temps per mi. Vols que sopem demà? Demà... és que demà és impossible, perquè és que ja he quedat. Ah, sí? Amb qui? Amb la... Saps la Puntí, la de Camprodon? Doncs amb ella. Ah, ui, fa molt que no us veieu, no, amb la Puntí? Sí, ara feia temps que no ens veiem, però ve demà a Barcelona i mira, volem aprofitar l'ocasió. I per què no quedeu una altra estona? És que ella també té l'agenda molt atapeïda. Ja. Quants dies es queda? No gaires. Pateix pels gossos. Quins gossos? Ai, els seus, quin vols que siguin? Ah, no, clar, jo què sé, si té gossos o no té gossos. Sí, doncs mira, en té 2 o 3. Doncs res, doncs ja quedarem un altre dia, tu i jo. I tant, com vulguis, carinyo. Adéu, reina. Què la portaràs a Santa Marta? I per què hauria de fer-ho? No, perquè potser està superbé allà, no? I
És més aviat per parelletes que per amigues, però també hi estareu a gust. Qui t'ho ha dit? M'he trobat el Jota. Mira, filla, jo... No, mama, que no cal que diguis res. No cal que m'expliquis res, de veritat. Tu i jo tampoc ens ho hem explicat pas sempre tot. I potser està bé així. Potser està bé que tu tinguis la teva intimitat, jo la meva. Tampoc cal que siguem amigues, no? A mi que em facis de mare, sincerament, ja en tinc prou.